Bon vespre a tots i a totes, gràcies per ser aquí. Benvinguts en nom d'Òmnium Cultural en aquest espectacle, en aquest recital de poemes, de música, de dansa i d'art dalt de l'escenari. És un espectacle de pau, d'amor, de Nadal. Esperem que us agradi, hi hem posat molta il·lusió i volem agrair especialment aquí la figura del Xavier Serrat, que és l'artífex d'aquest espectacle, i la quantitat de persones que hi col·laboren, tant d'entitats com a títol individual. D'entitats volem destacar el Casal Popular, l'Esbar Dansaire de Rubí, l'Obrador Coral, l'Escola Municipal de Música Pere Borés i persones a títol individual com l'Enric Larreula, el Blai Ferran, el Jordi Garcia, l'Enric Munter, moltes altres persones que han col·laborat per oferir-nos aquest espectacle, que el dediquem bàsicament a aquelles persones que no tenen la sort que tenim nosaltres de poder celebrar Nadal amb els nostres, amb les nostres famílies. Persones que perquè o són a la presó, que encara n'hi ha, persones que són a l'exili o persones que perquè no han tingut sort a la vida són lluny dels seus éssers estimats i aquest Nadal el celebraran com podran. A tots ells un record molt especial. Esperem que us agradi l'espectacle i res més. Visca la cultura i visca la llibertat! Nadal. Nadal? Sí, Nadal. Quantes vegades hem dit que aquests dies de Nadal són dies de pau, amor? Pau, amor, Nadal. 3 paraules que estan lligades entre si. Avui passejarem per aquestes paraules. Quantes vegades hem recitat un poema parlant del Nadal, o de l'amor, o de la pau? Poesia escrita, recitada, cantada, visual. Avui passejarem per alguns dels estils poètics que coneixem.
A Rubí tenim la sort de gaudir d'uns magnífics poetes visuals, el que se'n diuen pintors. Avui tenim el privilegi de poder comptar amb dos d'aquests poetes. Aquesta poesia visual que en diem pintura. Quantes coses es poden dir amb uns pinzells? Tantes i tantes. Ana Tamayo i Miquel Mas, ells, durant el temps d'aquesta, diguem-ne, funció, ens mostraran la seva sensibilitat poètica visual sobre el Nadal, l'amor, la pau. Gràcies per accedir a estar amb nosaltres i acceptar aquest joc escènic. Nosaltres seguim el nostre camí poètic. Sentir, de Quim Ponsa. Us demanem que no sentiu, millor escolteu. I si escolteu, llavors sentiu. Que si aplaudiu, sigui un plaer. I si us plau, sigueu rebels. I si us rebel·leu, que sigui dempeus. Sigui dempeus o bé seguts, sentiu, o tan sols escolteu les nostres veus recitant versos, que no són meus, que seran teus, que seran de tots. Perquè els meus mots no són pas meus, ni tan sols teus, perquè dels mots en som hereus. I només cal dur-los a lloc, en aquell lloc que fa sentir tot el que escoltes, que fa florir totes les rebeldies que junts dempeus podem sentir. Heu provat de definir el Nadal en una sola paraula? O dues, com a màxim? Alguns dels nostres conciutadans ho han intentat. Molts han coincidit. Aquesta és la prova.
Tradició. Infantesa. Estimar. Festes. Innocència. Festa. Família. Consumisme. Negoci. Festa. Família. Carn d'olla. Il·lusió. Crist. Galets. Canelons. Bondat. Llar de foc. Consumisme. Renaixement. Encarnació. Festa. Esperança. Solidaritat. Veles i vents en mos desig complir, feien camins dubtosos per la mar. Mestre i ponent contra d'ells veig armar, xaloc llevant los deuen subvenir amb llurs amics, lo grec i lo mijorn. Fent humils precs al ventre muntanal, que en son bufar l'ocia paracial, i que tots cinc complesquen mon retorn. Bullirà el mar com la que sol en fora, mudant color l'estat natural, i mostrarà voler tot a res mal, que sobre si a tot un punt al jorn. Grans i pocs peix a records correran, i cercaran amagatades secretes, fugint al mar on són nodrits i fets, per gran remei en terra eixirada. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de què la paga pitjor me'n romandrà, he de vos sap lo qui sens vos està, a joc de daus vos acompararé. Jo tem la mort per no ser-vos absent, perquè amor per mort és anul·lat. Mas jo no creu que món voler sobrat busca de ser per tal de partiment. Jo sóc gelós de vostres cas voler, que jo morir no met a mi en oblit, sol és pensar a tot el món delit, car nos vivint no creu se busca fer. Après ma mort, demà perdau poder, i si a tots tenira convertit, i jo forçat d'aquest món ser així, tot lo meu mal serà vos no bé. Amor de vos jo en sent més que no en sé, de què la paga pitjor me'n romandrà, he de vos sap lo qui sens vos està, a joc de daus vos acompararé, a joc de daus vos acompararé. A joc de daus vos acompararé.
L'esbart de Rubí sempre ha estat present, o bé amb tot el cos de ball, o com avui, amb en Jordi Rubio i l'Adriana Munter. Però no podem oblidar aquells moments quan l'obrador coral cantava les Nadales i l'esbart les ballava. Ho sap tothom, i és profecia. La meva mare ho va dir un dia quan m'acotxava amb blats lleugers. Enllà del somni ho repetia. L'aigua dels astres mitjancers i els vidres balbs d'una establia tota d'arrels. Al fosc d'un prat, a Cal Fuster, hi ha novetat. Els nois que ronden per les cales i cullen plomes per les ales i algues de sol amb veu d'albat criden per l'ull de les escales que a Cal Fuster hi ha novetat.
Els qui ballaven per les sales surten i guaiten des del moll un estel nou que passa al coll. El coreller ho sap, el pirata que amaga els tins amb bucs d'escata quan crema l'arbre dels escrits. El capità d'una fregata li ho diu la rosa de les nits. L'or i l'escuma d'una mata clamen somnàmbuls pel serrat que cal fuster hi ha novetat. El plor del ric salpa pels aires i les rialles dels captaires solquen els glaços del teulat. Un pastor ho conta als vinyataires. A Cal Fuster hi ha novetat. El roc dels cims escampa flaires i al port mateix, amb roig roent, pinten pallars l'Ajuntament. El jutge crema paperassa dels anys revolts a un cap de plaça i el mestre d'aixa riu tot sol. El fum dels recs ja no es cridassa i els pescadors faran el vol. Tot és silenci, a ras de raça, quan els ho diu l'autoritat. A Cal Fuster hi ha novetat. Els de la vall i els de Colera salten contents a llur manera i els de la selva s'han mudat. Amb flors de fenc, cal canalera, a Cal Fuster hi ha novetat. De Pau i Palau-saverdera porten les mels de llur cinglera i omplen els dolls de vi moscat. Els de Banyuls i els de Portvendres entren amb llanes de mars tendres i uns raigs de mots de bon copsar pels qui entre vents saben comprendre's. Els traginers de Perpinyà, amb sang barrada en draps de cendres, clamen dels dalts del pic nevat: a Cal Fuster hi ha novetat! Res no s'acaba i tot comença. Venen mecànics de remença amb olis nous de llibertat. Una veu canta en recompensa que a Cal Fuster hi ha novetat. Des d'Alacant a la Provença, qui mor no mor i el son és clar quan neix la llum en el quintar. La gent s'agleva en la nit dura, tots anuncien l'aventura. Les illes porten el saïm i els de l'Urgell farina pura. Qui res no té, clarors del cim. La fe que bull no té captura i no es fa el pa sense llevat. A Cal Fuster hi ha novetat. Un poema meu que justament es diu Jo. M'he omplert els ulls de groc i de maragda. La sorra m'ha marcat tota la pell. M'he omplert el cos de gotes de rosada i els dintres de remor d'aigua i de vent. Ja torno, no patiu, plego les ales. Viuré altra vegada de records. L'enyor em farà mal altra vegada, però jo tornaré fent el cor fort. Faré tal com vosaltres la comèdia. Viuré tal com vosaltres, neguitós. I l'ànima em vendré per les pessetes. Diré de tot allò que dieu tots. Però quan em devori la vergonya i dintre dels meus ulls esclati el plor, deixeu-me que no sigui una persona, que sigui pedra, llum
que sigui jo. De Jaume Pubill, el meu arbre de Nadal. M'agradaria guarnir aquests dies un arbre de Nadal molt especial i penjar-hi, en lloc de regals, els noms de tots els meus amics, els de prop i els de més lluny, els de sempre i els que tinc ara, els que veig cada dia i els que trobo molt de tant en tant, aquells que sempre recordo i els que sovint oblido, els constants i els inconstants, els de les hores alegres i els que sense voler m'han ferit, aquells a qui conec profundament i aquells a qui només conec per la seva aparença, els que em deuen alguna cosa i aquells a qui els hi dec molt, els amics humils i els amics importants. Per això els anomeno a tots els amics que han passat per la meva vida, els que rebeu aquest missatge i els que no el rebran mai. Un arbre d'arrels profundes, perquè els vostres noms no es puguin arrencar mai. Un arbre que, en florir l'any vinent, ens porti il·lusió, salut, amor i pau. Tant de bo que per Nadal ens puguem retrobar per compartir els millors desitjos d'esperança, donar una mica de felicitat a aquells que ho han perdut tot. Hem vestit el pessebre en un angle del menjador, sobre una taula vella. El pessebre mateix de cada any, amb la bula, amb el bou, amb l'infant, els tres reis i l'estrella. Hem obert innombrables camins, tots d'adreça a la cova, amb corrues de vells peregrins, tots nosaltres, atents a l'auster caminar de la prova. I en la nit del misteri hem cantat les antigues cançons de la mula i del bou, l'infant, els tres reis, l'estrella. I ho faríem la nit amb els ulls i les mans. I cantàvem molt baix, amb vergonya potser de saber-nos germans de l'infant i de tots, en la nit de la gran meravella.
Dóna'm la mà de Joan Salvat Papasseit. Dóna'm la mà i anirem per la riba ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes amb l'esguard lent del copsador discret. Dóna'm la mà i arrecera la galta sobre el meu pit i no temis ningú. I les palmeres ens donaran ombra i les gavines sota el sol que llu ens duran la celebró que amara l'amor tota cosa a prop del mar. I jo aleshores besaré ta galta i la besada ens durà el joc de mà. Dóna'm la mà i anirem per la riba ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses només en dir-nos que ens seguim amant. Abans us he demanat si éreu capaços de definir el Nadal en una sola paraula. I ara us faig la mateixa pregunta, però amb la Pau. Utopia. Somni. Humanitat. Utopia. Esperança. Un desig. Raonar. Un desig. L'ideal. Ho és tot. Coherència. Utopia. Salvació. Escoltar. Desig. Ucraïna. Desitjable. La loteria. Harmonia. Entesa. Empatia. Respecte. Utopia. Somni. Cap d'any, de Roser Urra i Fàbregas. Un avui i un demà. Un final per tornar a començar. Una parada per tornar a caminar. Una aturada per avançar. Any vell, any nou. Quin camí animes a seguir? Un vell final, un nou inici. Un passat, un present, un futur. Avui i demà, sens cap desfici, deixa mostrar el teu costat ocult. Any vell, any nou, quin camí vols fer seguir? Una vella peregrinació de records, desvetlles ara la ment i el cor. Una nova expedició de fites, il·lumines ara la ment i el cor. Any vell, any nou, deixa ser aquest any un poc millor.
les muntanyes, vull trobar un racó, viure sense pressa i ser a l'ombra del teu cos si et quedes. Si et quedes amb mi. Puc donar riquesa, puc donar-t'ho tot, puc ser el teu llarg viatge, puc ser la llum del sol si et quedes. Si et quedes amb mi. Quan estiguis cansada, jo et donaré repòs. Quan res no vulguis veure, t'ompliré els ulls de flors. De dia, quan despertis, vull estar al teu cantó. Vull tenir les mans buides per prendre el teu amor. Quan se't tanquin les portes, jo t'obriré el balcó. Quan creguis que estàs sola, podràs cridar el meu nom si et quedes. Si et quedes amb mi. Vull guanyar cap guerra, vull ser el teu heroi. No vull fer cap promesa, no vull entendre el món. Despinta les banderes i fes-ne un gran llençol. Per sobre les fronteres podràs sentir-me a prop. Més lluny de les muntanyes hi haurà d'haver algun lloc. Viure sense pressa i ser a l'ombra del teu cos si et quedes. Si et quedes. Si et quedes amb mi. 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 Un poema meu, de Nadal, de per riure. Hostaler, deu-nos posada, ja fa estona que en busquem. Porto la dona prenyada i hem fet una caminada de cap a cap de Betlem. Ai, que em moro, ai, que em moro. Maria, no ploris pas. Home, Pep, esclar que ploro, que no veus la nit del lloro que passarem aquí al ras. No desesperis, Maria, sembla que porti bessons, que ja he vist una establia que potser neta podria mantenir-nos calentons. Oh, Josep, quina pensada! El teu amor em commou. Jo que sóc immaculada, el tindré espatarrallada entre la mula i el bou. Ai, Josep, quina alegria! Ai, Josep, que ja és aquí! Jo ja t'ho deia, Maria, que al bell mig de l'establia era un bon lloc per parir. I quin nom li posarem? Com li direm al menut? Com que ha nascut a Betlem, Jesús vull que li posem. Però si és nom d'esternut. Quina cosa més bonica. Fa cara d'espavilat. No en dubto pas gens ni mica. En tot cas, em mortifica un gran dubte que m'ha entrat. Maria, n'estàs segura? No se m'assembla de res? No has tingut cap aventura? Jo, Josep, si sóc tan pur, ara Josep m'has ofès. No t'ho prenguis malament, que tampoc n'hi ha per tant. Com que el veig tan diferent, no voldria que la gent es malfiés de l'infant. Estàs segura que és meu? No has tingut mai cap amant? Marieta, que això és greu. Bé, d'acord. És fill de Déu, ara sí que em faran sant. Un dia mentre cosia, un angelet va venir, ara un àngel, ai Maria, i em va anunciar que el tindria. Per què no m'ho va dir a mi? Després, una altra vegada que tu estaves fent un tomb, vaig quedar al·lucinada
i fixa't tu embarassada per la d'allò d'un colom. Un colom el responsable d'una tal violació? Oh, és que va ser molt amable, va ser tot un espectacle, va quedar com un senyor. Que no veus que aquesta bola no se la creurà ningú? Doncs si fos aquesta sola, pensa que això farà escola. Tu creuràs fins i tot tu. Oh, Josep, mira com brilla, una estela al firmament. Jo el que vull és que m'amilla i si pot ser una pastilla perquè em trobo malament. Què dirà de mi la història? Com quedarà el meu bon nom? Hauràs entrat a la glòria, per exemple, i per memòria. I hauré entrat no sé ni com. Què dirà tothom de mi? Passaràs per Sant Baró. No és que et vulgui contradir, però em faria patir de passar-hi per Cabró. Josep, estigues content que tot està calculat. Ara ja ho veig diferent. Potser ha arribat el moment de la nostra llibertat. Si és fill del Sant Esperit i fill de l'Àngel Colom, potser ho hem aconseguit. S'ha acabat la llarga nit, els romans sabran qui som. Oh, països galileus, ha nascut el Redemptor. Els romans paren els peus i a tots els galifardeus perquè som una nació. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins que ja no nous. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món. Guard les parets de l'amor sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses. Camins que ja són nous. No és senzill saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. Camins que ara s'esvaeixen. Camins que has de fer sol. Camins vora les estrelles. Camins que ja són nous.
Va ser una nit que va florir l'estrella i va néixer l'infant. Imaginem que fou la nit més bella, més musical, més flamejant. I fa molt temps, i algú ensiborna el nostre pit per atiar l'oblit, per fer-nos infidels, però retorna cada any aquesta nit. La nostra veritat prou s'afigura està per damunt del bé i el mal. Més no hi val ganivet ni animatura, que és més forta la nit de Nadal. Ai, si no fos aquesta nit tan clara, seríem tros de carn i pensament que no coneix d'on ve, ni on va, ni on para, pell d'home arrossegada pel corrent. Però Nadal ens ha pintat el rostre amb un vermell precís i decidit i ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó dintre l'espai. I desperta en el cor aquell blau tendre que hem volgut escanyar i no mor mai. Procurem ser una mica criatures amorosint el baladreig respòs i diguem glòria a Déu en les altures, amb aquell to que ho deien els pastors. I si tot l'any la mesquinesa ens fibla i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser homes de bona voluntat. Aquest any que estem finalitzant és un any centenari per Rubí. Dues de les nostres entitats més representatives han iniciat els seus actes per celebrar-ho. Al mateix temps, també finalitza la celebració del centenari del naixement d'un gran de la nostra cultura, Joan Fuster, que l'any 1980 va escriure a la revista Serra d'Ors aquestes paraules. Cada nou Nadal me'n recordo, i me'n recordo cada cop menys. He esdevingut, diguem-ne, agnòstic. Què és l'oblit? Malgrat moi, d'una infància que avui em sembla folclòrica i que en realitat era una fe. Quan perds una fe és com un queixal que t'arranquen. Jo enyoro les campanes de Nadal de quan jo era menut, unes campanes que el clero municipal encara no havia electrificat. Per això volem acabar aquest acte amb la interpretació del ball d'homenatge, en homenatge a les dues entitats centenàries, el Casal Popular. Concedeixi tota la felicitat que mereixeu. Que la vostra casa sigui niu d'eterna benaurança i la veieu com ara i sempre plena de claredat. Que en la vostra taula no manqui mai el manar del cel. Bon Josep, dolça Maria, jo us dono el cor i l'ànima mia, i si més tenia, més us donaria. Gentil és aquest oferiment. Que el cel sigui benigne amb vosaltres i no us manqui la terra en la llum de la gràcia de Déu. Visca Josep i Maria! Visca! Jo em guardo la feina més arriscada. Me'n vaig al portal de Betlem i calo foc a l'estable per totes quatre parets fins que dels que hi hagi ara dintre no se'n parli mai més. No intentis tal
del sacrilegi perquè seràs derrotat. Les flames que t'hi vulguis en contra el sagrat portal no faran més que augmentar-ne sa fulgència rutilant. Se'm fa un nus aquí a la gola que no em deixa respirar. Acota el cap, serp odiosa, que per confusió més gran ton orgull ha de baixar-se davant de Jesús infant, per sempre més, Satanàs! També és centenària l'Esbardansaire, i també per en Joan Fuster, i per a totes les persones que durant aquests anys han intervingut en els poemes i ja no es troben entre nosaltres. Bon Nadal a tothom i millor any.